Ahí tenen un pla de la Pobla llegit també. Fa 2 anys i me donaren que havíem... Amics i amigues televidents, molt bona nit i benvinguts al programa Gent Important. Gent important s'ha desplaçat avui a casa d'en Eduard Soler i Estruc. Eduard Soler i Estruc és poeta, escriptor i és molt polifacètic. Va néixer a Castelló de la Ribera el 19 de maig de 1912 i recentment l'Ajuntament de Carcaixent, concretament el 19 d'octubre, l'ha fet filla adoptiva. Molt bona nit, senyor Soler i Estruc. Bona nit. Vostè podem dir que és un home polifacètic, que és escriptor, historiador, poeta, pintor. En realitat, on es classifica vostè? Home, jo soc, com te diria, un home del Renaixement que ha nascut 4 segles més abans. A mi m'agrada tot. M'agrada la música, m'agrada la literatura, m'agrada la poesia i m'agraden les xiques guapes també, perquè m'ho vaig dir. Té repartit vostè el cor en diverses pobles. Veig que naix a Castelló de la Ribera, però com apareix vostè per Carcaixent? Jo apareix en Carcaixent perquè els meus pares vivien en Carcaixent. Ma mare era el primer fill que tenia i el va tindre en Castelló, perquè ma mare era de Castelló de la Ribera. Ma mare i mon pare es conegueren treballant mon pare de tetrer piquer en Castelló de la Ribera quan feien l'asilo que tenen en Castelló. D'allí, tingué relació amb ma mare, es casaren en Castelló i una vegada que es casaren se vingueren a Carcaixent, que era on s'havien establit després. Al vindre el fill que era jo, o a punt de vindre el fill que era jo, la mare salvada a casa de sa mare, casa de ma abuela, i havia la pensió. El fet de néixer va ser ixe. Ara, després de néixer jo he tingut moltes relacions en Castelló de la Ribera. El batxiller el vaig fer tot en Castelló de la Ribera. Conec tot el paisatge del Castelló de la Ribera. Estic enamorat del paisatge del Castelló de la Ribera, dels carrers, del campanar, un campanar que és prou llegit, però el que té la mare per xapes de Perudeta és la mare veritat. I els fills de Perudeta continuen sent la mare. Però el campanar de Castelló no sé si hi ha gran cosa, no? Però jo estic enamorat de ell. I m'agrada el paisatge, i m'agrada el sol. I m'agrada també el Carcaixent, i m'agrada també el Gira. Jo dic que el riu Xúquer ha sigut per a mi el cordonet ixe que enfila 3 perletes que són 3 pobles. Castelló, Carcaixent i el Gira. En Castelló tinc moltíssims afectes i tinc a més família. En Carcaixent és on he viscut sempre, on m'he casat, he tingut fills i he tingut nets. I en el Gira és quan t'he acudit fer alguna cosa que jo tratava d'exposar i de dur a realitat, són els que m'obrien els braços, m'acolliren i la realitzaven. És que sí que jo estic en el Gira també. Aleshores podem dir que vostè, entre Castelló de la Ribera, el Gira i Carcaixent, és on fa la seva vida. Una feta sempre. No, espera't un momentet. A més d'això, jo he viscut en Barcelona 4 anys o 5. Ara, estava allí en l'època d'estudis. Fora d'això, no. He viscut en Carcaixent. A l'actualitat vostè quins títols té? Títols, sí, doncs no sé. Professor de llengua valenciana, quan el ser professor de llengua valenciana era un crimen de lesa pàtria. Lingüística, s'entén, no? Professor de matemàtiques, doncs també, perquè després va ser una revàlida per donar classes en el col·legi dels franciscans i en altres llocs que havia de tindre un títol. Ho vaig examinar i m'aprovaven. Era un títol així per justificar que tenia un títol. Jo no acabava ninguna carrera. Jo vaig començar seguint 2 cursos de ciències exactes i després vaig estudiar arquitectura. I estava ensenyant arquitectura i hem vist acabar la cosa perquè tenia la guerra. I després vingueren unes represàlies degut a que jo havia una circumstància geogràfica anòmala en situar a mi en una zona que és la que va perdre la guerra. I es guanyaven en el que s'estaven d'enfront. I els estaven d'enfront després formant un tribunal d'honor que diuen ells per jugar als que havien estat en l'altra part. I havia quan es començaven a posar impediments i jo un poquet avorrit no ho vaig deixar i me'n vaig venir a Carcaixent. Com s'explica que vostè ara ens acaba de dir que no totes les titulacions acabades i vostè ha exercit en els Frares de Carcaixent, en el rei Don Jaime, el rei Don Jaume del Cira, donant dibuix i història? Com s'explica això? Pues
explicació no. Diu, com està això? En la terra dels cegos, el tort és rei. No, jo no el tort. Tira, pregunta-m'ho. Què pensa de Carcaixent, bona terra i mala gent? Ai, no, això no, per l'amor de Déu. Això és un adagi d'ixos que hi ha llevat-lo de totes les maneres. En Carcaixent ja ha dit públicament que hi ha persones boníssimes. N'hi ha també de ruïns, com perquè tots els puestos hi ha de bons i de ruïns i de mitjans, no? Carcaixent té bones persones. Té individus molt rebons. Els ha tingut, els té i possiblement els tindrà. Carcaixent tenim un Julián Rivera que és universalment conegut. Tenim, per exemple, el mestre Bert, que fa música i la fa meravellosament. Hem tingut canonges, hem tingut historiadors que han fet el que han pogut, però han sigut els primers que han fet coses. I aquesta tasca hi ha que reconèixer-la. Després hem tingut que quan ha passat la guerra, que és el més gent de conegut jo, perquè ha passat moltíssima més gent per les meves mans, doncs els que han acabat les carreres, jo he vist un professor de matemàtiques superiors en l'escola d'enginyers industrials, un vicerector d'una universitat que va presentar-me la nit que feien l'homenatge a Ixe, o en nomenaren, com es diu això? Fill adoptiu. Fill adoptiu. Després hem tingut també, hi ha una colla de xicots escampats per ell meravellosament. A més, hi ha una altra cosa, que no s'ha donat compte quasi ningú. És un xic, fill d'un carcaixaní, el que dirigeix els programes de música clàssica en la televisió. Li diuen Josep Ballà, fill de Pepe Ballà. A aquest li diuen Josep Alfons, no, com es diu? Sí, quin era el poeta de dels Milagros? Becker, Adolfo. A aquest li diuen Josep Adolfo. Porta el nom de son pare i el nom de son tio. Son pare ha tocat l'oboe en les millors bandes i les millors orquestres que ha hagut en Madrid. I el xicón era un xicón que ha tocat l'arpa com ningú, està a l'extrem de que l'han comparat en companyia de Zabaleta, el total d'arpa. Ha tingut per professor i està considerat com un dels millors artistes que hi ha avui en Espanya. I és el que dirigeix precisament aquests concerts. És el que el porta. Mireu la televisió i ho veurem. I malgrat tot això que vostè està dient, per què Carcaixent no és del clot en el que està clavat? Per què no ho és? Doncs no ho sé, no ho sé. Això és una pena. És una pena perquè si el bo pega a fugir, el que queda és el mitjà i el que aprofita més. No ruïn, no hi ha gent ruïn. Tota gent ruïn té almenys un toc per dins que és de bondat. Hi ha que buscar-lo. Busqueu-lo que us trobareu. Però això de dir Carcaixent, bona terra i mala gent, punyeta, també podrien dir, per exemple, Moixent, mala terra i bona terra i mala gent, i Dutxent, bona terra i mala gent. No. Tot el que acaba anem, doncs, no és normal que jo lleva la T i així no s'ha acabat. Expliquem-nos això, dóna-nos unes raons de per què vostè lleva la T i deixa només Carcaixent. Doncs perquè això el dia Menéndez Pidal, perquè això el dia Julián Rivera i perquè això ho ha dit Rodolfo Chabás. Els demés que han posat la T no m'han donat ningú raó perquè la posi.